través de Romani. Pues mira, això va començar, nosaltres érem monitors de l'escola esportiva, amb el Pedro, amb el Jesús, amb el Joan, el Jaume també hi era, i va ser un moment on l'escola esportiva derivava tot el esport de les entitats. És a dir, doncs l'escola esportiva d'handbol s'anava al club d'handbol, el bàsquet s'anava al bàsquet, i què passava? Que no hi havia club de futbol sala on derivar l'escola esportiva de futbol sala. I llavors, a través del Josep Maria Juarros, ens van proposar des de l'Ajuntament de muntar un club de futbol sala per absorbir tota aquesta gent. I així va començar. Pol Galde, Alejandro García, Aran García. Jai Ferrer, Oriol Gandia. Ajudant Anna García. No, ni de bon tros. Al final, no tenia, quan vam fer això, aquest pas, vam absorbir, no sé si eren 4 o 5 equips a la base i només de nois. No teníem ni sènior, ni equips de noies, ni res de tot això. Llavors, clar, el canvi ha sigut brutal en 25 anys. Hugo Gutiérrez, Guillem Hernández, Asier Jiménez, Quim Pascal, Galán, Pedro García, Ana Susona, entrenador Ainara Fernández, Juan Pablo Cangas, Berta Mayals, Sofía, Biel Carretero, Jan Castelló. Prado, Axel Domínguez, Marc Ferrer. Marc Rodríguez, Adán. Nora Mata, Berta Molina, Daniela, o el que més destacaries? Jo crec que el canvi més important pel club va ser l'entrada del femení, la creació dels femenins, perquè la base masculina ja hi era i era bastant evident que acabaria havent un sènior masculí, però era tot nois. Llavors, de noies no hi havia absolutament res. Llavors, 10 anys després de fundar el club, crec que va ser el 2009, una cosa així, va ser quan vam introduir la base de noies, i fins ara que tenim tot, tenim els 5 equips de la B fins amunt, amb tota la base completa, amb el sènior femení, vull dir, crec que aquest pas és el més important. Martí Garitano, Jan Filde, Nilu. Magí Pujol, David. Ferran Ortega, Arnau Rovira. Ja Jaime, Ona Massaguer. Daniel Ruiz. Didac Ferrer, Edu. Sí, jo crec que sí. A més, li hem posat fre. És a dir, com que les instal·lacions donen per el que donen, vam decidir ja fa uns anys limitar a 3 els equips per categoria de nois, sobretot. És a dir, un a la B hi ha A, B, C, no hi ha un D, un E o un F. Segurament, potser tampoc podríem, però al limitar això el que generem és que tenim equips amb llista d'espera, categories en llista d'espera, que el que hem fet és derivar-los a activitats que fem a les escoles, extraescolars, perquè el club com a tal
és molt difícil créixer en equips perquè no hi ha instal·lacions per garantir bons entrenaments. I per això vam decidir limitar-ho sempre. Per això ara cada any estem entre 24, 25, 26 equips, en funció de si un falla o no falla, però fa molts anys que estem molt estables en el número d'equips. I en casa, per Albert Pagès. Segon entrenador, Carlos Cedí. Anna García. Martí Herrera. Nat Fernández. Isaac López. Bernard López. Marc Feredut, Àlex Sifón. Héctor Moreno, Martí Uller. Vergés, Eva Barceló, Paula González, Ruth Castro, Marina Docón, Paula... Bueno, que lluitin i que ho facin el millor possible. És a dir, a mi no m'agrada... Sí que hi ha moltes expectatives, és veritat, però no m'agrada posar objectius, ni a la base tampoc. Al final han de treballar, i sé que treballen molt bé, però al final les temporades són molt complicades, els rivals ho fan molt bé, i el que els podem demanar és que treballin a tope, que lluitin a tope, i al final de temporada pues, ja es dirà si estem per pujar o no, però això, que ho lluitin i que treballin, que això, diguem, per segur que amb els entrenadors que tenen, segur que ho faran i ho faran molt bé. Però mai, no m'agrada exigir o dir, no, l'objectiu és pujar, no, perquè tampoc té sentit. I ho he dit a la presentació. Arribarem allà on te vulgui la gent. Si la gent de més qualitat decideix marxar, el nostre nivell baixa. Si la gent de més qualitat decideix quedar-se, el nostre nivell puja i tenim més opcions d'estar més amunt. Segona entrenadora, Ruth Solana. David Alguacil, Álvaro Jiménez, Àlex Serreira, Guillem Papiol, Pau Esmarats, entrenador Ivan Rodríguez, Andreu Esprí, Miquel Navarro, Albert Victori, Albert Pagès, Àlex Sánchez, Carlos Diego, Pau Pugliuti, Rubén Melero, Gabriel Aguilar i ajudant Nor.